Cipriano García, nascut a la Manxa i mort a Castelldefels, militant del PSUC i un dels fundadors de les Comissions Obreras de Catalunya, afirmaba que la lucha en defensa de los intereses de los trabajadores ha de ir siempre acompañada de la defensa de los derechos nacionales de Catalunya. Aquest va ser l'esperit amb què als anys 60 vam anar formant la nostra identitat un gran nombre de persones nascudes a Catalunya o no, com el meu cas, disposades a plantar cara a la dictadura. Des de diversos fronts i cadascú dins les seves possibilitats, molta gent hi va posar el seu granet de sorra. Jo, primer a la clandestinitat i més endavant en democràcia, quan vaig tenir la sort de representar la ciutadania al Parlament de Catalunya i sobretot com a alcalde de la meva ciutat, Badalona. Ara han passat uns quants anys, visc fora de Badalona, però no per això he deixat de seguir, de viure amb interès i de participar en els assumptes polítics i socials de Badalona i de Catalunya. Per això, davant la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, vull manifestar el meu rebuig pel que significa de menyspreu a la voluntat popular i d'agressió a l'autogovern de Catalunya. Estic convençut que en aquests moments el que cal és la màxima unitat i fermesa del poble català, de les seves institucions polítiques i socials, per seguir defensant la nostra cohesió social. I espero que a la manifestació de dissabte tots plegats recordem el que sempre hem defensat, que som un sol poble. Bé, jo crec que a la manifestació hi hem d'anar perquè la situació que té Catalunya en aquests moments és molt delicada. Ens trobem en el si d'un estat que ens tracta com si fóssim una colònia. Se'ns prenen cada any milers i milers de milions d'euros. L'última és que un estatut que ja era un estatut degradat, perquè no era el que inicialment va sortir del Parlament de Catalunya, sinó el fruit del pacte entre dos líders polítics, tampoc se'ns accepta. Per tant, el poble de Catalunya s'ha de manifestar tots junts, tots units, des de la meva lògica, per aconseguir la independència del país. Per a aquells que només vulguin sobirania o que només vulguin una situació de més llibertat en el si de l'Estat, doncs per aconseguir això. Però de tota manera és essencialment per defensar la nostra dignitat com a poble i el nostre desig de ser lliures i de ser independents. Hem d'anar a la manifestació. Jo us convido a anar a aquesta manifestació per fer sentir la veu del que Catalunya vol i el que Catalunya va aprovar, estant segurs de la seva legitimitat i de la seva constitucionalitat. El Parlament de Catalunya, les Corts Generals, però també el poble de Badalona, de Catalunya, va dir que sí a un text d'un estatut que, sens dubte, és important primer perquè ja han passat 4 anys i molt d'ell ja s'ha desenvolupat. I perquè no estem d'acord amb com i de quina manera s'ha sentenciat. Ho haurem d'acatar. Així són les lleis, evidentment, però no hi estem d'acord. I pensem que el futur ens donarà la raó. Crec que hem de fer un esforç, sobretot, a més, d'unitat. És un moment importantíssim per la unitat. Sempre ho ha estat. Ojalà ho haguéssim fet així. Jo crec per això que en aquest moment és l'hora de demostrar entre tots que se'ns ha maltractat. I jo penso que hem de demostrar la força que té Catalunya, la prudència que sempre ha tingut Catalunya, però sobretot que creiem tots junts en un futur.